Per a crear un nou projecte amb la IA, obrim l'Android Studio, li definim un nou projecte, en aquest cas li diré Tetris Clone i li direm Finish. Llavors ens obre el projecte que ara mateix està en blanc i anem a la dreta a l'icona de xat i aquí a dalt tenim a la gent o tenim per fer preguntes. Si seleccionem a gent, llavors li demanem que ens faci una aplicació. Jo, per exemple, he dit crea un clon del Tetris. Ell detecta automàticament l'idioma. Clar, com es podia entendre per crear un clon del Tetris que parlava castellà, en aquest cas jo li demanava en català, però ha interpretat que li parla en castellà i comença a explicar-me tot el que farà i a demanar-me permisos per crear els arxius. I en aquest punt és tan fàcil com anar-li dient acceptar a les tasques que està fent i està creant arxius i tot el que necessita dins el projecte. Ens va explicant el que fa, que pot ser interessant, i llavors li anem donant a acceptar perquè anirà creant l'aplicació. O sigui, de vegades té errors i d'aquí una estona veurem com fer que arregli errors, coses que no ha tingut en compte. I és molt interessant anar llegint el que fa perquè explica tot el que necessitem saber per fer una aplicació nosaltres també pel nostre compte. En aquest cas ens l'està fent automàticament la gent. Podem utilitzar de manera gratuïta aquest agent dins d'uns límits. Si s'acaben els tokens disponibles ens diu que seguim el dia següent, però, per exemple, estem creant aquesta aplicació i no se'ns acabaran els tokens creant aquest joc de clon del Tetris. I un cop acabat li podem seguir demanant que ens vagi fent millores o canvis. Ara de nou acceptem els últims canvis. Ara he implementat la funció rotació. I bàsicament és això, esperar 2 o 3 minuts mentre es va fent. Jo li tinc indicat que sempre haig d'acceptar els canvis, així que para fins que li accepto. Llavors, quan acabi de crear l'aplicació, la intentaré executar i veurem que hi ha un error. El següent que faré és copiar-li tal qual l'error i ell mateix me l'arreglarà. Ara ja ha acabat d'indicar tots els canvis que ha fet i vaig a fer un play. Ara està intentant construir l'aplicació amb Gradle i llavors l'executarà l'emulador. Pots definir els emuladors que vulguis, emuladors de mòbils, emuladors de tablet i llavors provar-ho. Ara, com us dic, ens donarà un error. Aquí està. I tal qual copio aquest error i la gent me'l resoldrà. L'he copiat, ara l'enganxo aquí, li dono play. I ara bàsicament és esperar. Aquí he accelerat una mica el vídeo perquè no hagueu d'esperar tant. Ja ha reconegut l'error i comença a arreglar-lo. Com veieu, pensa, però un minut o dos només. Ens indica l'arxiu que va canviar i quan el corregeixi li donaré el play. Accepto. Realment m'hauria d'esperar, però m'ha semblat que ja l'havia arreglat, així que li he donat el play.
i efectivament veurem que una primera versió incipient del joc s'ha creat. Ara obre l'emulador del mòbil, llança l'aplicació i aquí podeu veure les fitxes del Tetris caient. S'ha de millorar, òbviament, s'ha de treballar una mica perquè hi hagi un botó en el mòbil una manera per poder canviar l'orientació de les fitxes i desplaçar-les com al Tetris, que hi hagi una puntuació, ja hi és. Score 0.